Bé, jo quan treballava al Nou Barris, que era el filial de l'Agrupació Atlètica Catalunya, sentia dolor de cor. Això no vol dir que jo estigués mal del cor, sinó que el sentia amb dolor. Crec que aquest club, que està a Can Dragó, sent els del Nou Barris com si fossin part d'ells, al ser l'agrupació, al ser el Nou Barris el filial de l'agrupació, és com si tots del Nou Barris fossin part de l'Agrupació Atlètica Catalunya. La manera de ser de l'agrupació és cap a la dreta, ferro. Això no vol dir que siguin tot cap a la dreta i tot ferro, sinó que són unes maneres de fer. I jo vaig agafar aquell tarannà el dia anterior a fer la competició que tenia el diumenge. I vaig dir, joder, perquè tinc que anar al Serrahima, que és com si fos Can Dragó per ells, perquè han anat tots al Serrahima, els de Can Dragó, els que manen. I a més vaig tenir un problema familiar, perquè vaig sortir amb la meva mare i jo vaig fer marró, com tantes vegades anterior he fet, i ella em va fer una política totalment antagonista i em vaig sentir malament. Després, a més, ho va fer libertari, ho va fer totalment lliure i em vaig sentir malament. Tenia com una mica de depressió, no em sentia bé ni per tenir que anar amb un cor feble, amb dolor, a la competició, ni per com m'havia tractat la meva mare. És dur per mi. Llavors, avui també em durava una mica la depressió, però he pensat, canvio i me'n vaig a donar una volta al casal, em prenc una cervesa amb poc alcohol i ja està. I una vegada em van donar un consell, que és, si tu vols la veritat, no facis cas a tots aquests de l'atletisme que et volen donar consells perquè facis les coses el millor possible. Tu fes cas als teus pares, que són els que et coneixen. I és veritat. Si tu vols fer les coses del món de l'atletisme i margines els teus pares, estàs fent malament. Perquè si no estan els de l'atletisme, qui estan? Els teus pares. Els de l'atletisme molt bé en el present, molt bé d'amics, tal i qual, però quan els vas a buscar no hi és ningú. I és així de cru la vida. Ara ja ve avui, ja no tinc aquest sentiment de ratllada i espero que tot sigui cap endavant. Gràcies. Avui no he parlat ni de política ni del meu parer de les coses, sinó d'una vessant més personal. Vinga, gràcies.